Sí, a la hora. En primer lugar, estos 6.000 euros de la partida de los mayores ingresos que debía él, obviamente, son mayores ingresos que debía él. O sea, no se puede hablar en global, porque obviamente en global, ya lo has explicado, no del todo correctamente, porque estén en una situación de ingresos de 6 de octubre y fins que acabe el año, pues es lo que creo que es una miqueta agosarada, a pedir, pues ir ciertas cantidades que trata de vida allí, porque en el caso de Lidi, en el que pues, probablemente al final el estado de ejecución de Lidi estira todavía una miqueta un mes de trabajo de las expectativas y de lo presupuestado. Es decir, que efectivamente hay algunas partidas que, bueno, todos sabemos el inicio que, pues, que son producto de la situación de crisis y que no només están afectando al municipio de Novelda, sino que només que cal mirar la prensa y ver con todos los ayuntamientos de todos los voltants pues están en una situación semblante a la nuestra, davant d'unes expectatives de creixement del impost d'activitats econòmiques que l'any passat va superar més creixo del pressupostat i que se va pressupostar el mateix que l'any passat i el mateix que el recaudat l'any passat i per tant i els dos primers mesos de l'any va tenir un comportament normal, doncs bueno, va passar el que ha passat, ha sobrevingut la crisi d'una manera dràstica i sobtada i a tots els ajuntaments pues, en el capítol de mi tío pues, nos ha agafat de manera bestial. Hem recaudat el 25%, que a lo mejor podem arribar a un 35%, pues, por gràcia. Això no és una cosa només d'este ajuntament, que ho comprengueu. Per tant, són 3.000 euros de majors ingressos d'una partida i tenim compromisos de en associacions, personal, en multitud de qüestions que ja van explicar a la Comissió de Hisenda i en les quals en la majoria d'elles, el senyor Saez, estan vostès d'acord perquè ho acaben de manifestar i bueno, jo crec que és una responsabilitat nostra poder atendre aquests compromisos, aquestes demandes, que no són compromisos de, en fi, de tirar coets, sinó tot el contrari, són, la major part són compromisos de qüestions importants per a aquest ajuntament. En quant al tema de festes, doncs, bueno, sí, un increment respecte a una partida que estava pressupostada en la mateixa quantitat que fa 2 anys, els preus s'han disparat, hi ha hagut un lleuger increment que doncs, hem de considerar. No, no vull recordar-los com aquesta partida, en els anys en què vostès estaven al govern municipal, pues, se va desbordar. En l'any 2006, si no tinc les dades malament, doncs van superar vostès 7.000 euros, a part del que havia en el garatge. Per tant, són partides que són uns increments moderats per a qüestions absolutament necessàries, com el tema de l'associació Capaç, on hi havia un compromís d'aquest equip de govern pressupostos de fer un increment que ha passat de 122.000 a 128.000. Bueno, pues està el tema de la productivitat i gratificacions de personal de l'Ajuntament, que està dintre dels límits legals, com finalment ha quedat demostrat, i que bueno, pues, tots volem que durant les festes patronals, durant Nadal, durant l'època, èpoques diverses de l'any, on hi ha una vigilància policial, perquè de la policia i tot això s'ha de pagar i després bueno, pues, algunes qüestions com retribucions de personal pues, que hi havia tot això que a més el Partit Popular acaba de dir que estan d'acord en això pues, tenim que no és nada, és la filosofia no? Per tant,